Com diu sempre l'Alfonso, hem de buscar els nous oceans blaus, noves activitats pels gestors administratius. I ja ho hem fet. Ara podem ser assessors financers, perijudicials. Us heu apuntat? I no us oblideu que també podem ser gestors de proximitat per la diversitat funcional. I què me'n dieu de la possibilitat de generar certificats digitals? És clar que no ens podem aturar. Hem de seguir treballant i trobar nous reptes pel desenvolupament de la professió. Va suposar la resposta a una aspiració de tot el col·lectiu i és tenir un accés universitari directe i normal, homologat per l'Espai Europeu d'Educació Superior, a la nostra professió. Va significar un abans i un després per tots nosaltres i va ser el primer que es va implantar a tot Espanya d'accés normalitzat des d'una universitat. Conxa, et vaig veure per la televisió parlant de la renta. És que els gestors som un referent pels mitjans. Ja sabeu que l'Alfons sempre ha tingut molt clara la importància de la comunicació. Per ell tan important és la feina ben feta com donar-la a conèixer. Sí, l'Alfons, de fet, és un gran president. El Consejo General li ha donat 2 condecoracions. Crec que és la més important de la professió, no, Susana? Doncs sí, Paco. La de president d'honor i la de medalla d'or en cinta blava. I fruit del treball de tots i de l'il·lusió de tots, el 13 de febrer del 2008 vam aconseguir la primera matrícula telemàtica. Un gestor català va aconseguir matricular per primer cop telemàticament un vehicle, un Seat Ibiza vermell. Encara recordo, companys, quan l'Alfonso ens va proposar fer les matrícules telemàtiques. I tant, va ser una sorpresa, però al final ho vam aconseguir. De fet, la Nou és l'origen dels tràmits telemàtics que hi ha a dia d'avui al Col·legi de Gestors. Sens dubte, tota una fita de la que hem d'estar orgullosos tots els gestors catalans. La vocació de servei és la nostra senyal d'identitat. Mira que n'hem visitat d'administracions durant aquests anys. Semblàvem el 29, amunt i avall, que no hem parat. I tant, però gràcies a això hem aconseguit molts èxits per la professió. Jo encara me'n recordo de la intervenció que va tindre l'Alfonso al Parlament per la llei de facilitació de l'activitat econòmica. Se'n recordeu, no? I no oblideu els foros que també hem participat. La veritat és que tenim un gran pes social. La professió de gestor administratiu és una professió que és molt antiga, té més de 125 anys, però que sempre ha estat mirant al futur i que sempre ha volgut anticipar-se als canvis. Per això s'ha mantingut com una de les professions que avui per avui té més futur per endavant. Ara, més que mai, estic orgullós de la nostra professió.